Molt bon dia, ministre de Foment, president de les Corts, jefe de l'oposició, delegado del Gobierno, alcalde de València, teniente general jefe del cuartel general terrestre d'alta disponibilitat, expresidents de la Generalitat Valenciana, vicepresidenta, vicepresident, conselleres i consellers, autoritats, diputades i diputats de les Corts Valencianes, senyores i senyors, valencianes y valencians. Quiero dirigir mis primeras palabras a las tierras golpeadas por la gota fría, en especial a las vecinas y los vecinos de la Vega Baja, donde la destrucción se ha cobrado vidas humanas, graves daños materiales y un sufrimiento emocional difícil de describir. Contemplar nuestra tierra anegada por el agua durante varios días ha sido una imagen tan sobrecogedora como las muestras de solidaridad que los destrozos han despertado. Nunca olvidaremos el esfuerzo de aquellas personas que ayudaron en las labores de rescate y asistencia en los momentos más difíciles. El Consell, en nombre del pueblo valenciano, hoy os lo quiere agradecer. Ahora tenemos que mirar hacia adelante. La Generalitat, en coordinación con el resto de instituciones, estará al lado de su gente para recuperar la normalidad lo antes posible y pondremos los recursos necesarios para juntos levantar la Vega Baja. Hoy, como diría Miguel Hernández, comienza el tiempo de la esperanza. Señores y señores, les cases parlen, les parets també. En este venerable saló de Corts de l'antic regne de València, símbol de la nostra llarga història com a poble, hi ha representades 102 persones. Mirem-les un moment en les pintures murals. Són tot homes blancs, de classe privilegiada, d'una edat avançada. Només hi ha una dona i ocupa un pla secundari en la representació del braç militar. És el retrat d'una societat homogènia, tancada i excloent. Avui, per fortuna, les coses han canviat. Som una terra diversa i som també una terra d'igualtat. Som una terra diversa en l'àmbit territorial, una terra on més de 500 quilòmetres de costa conviuen amb muntanyes emblemàtiques com el Penyagolosa, l'Aitana, la Serra d'Irta o el Montgó. Una terra on comença l'horta i acaba el secà, com canta Raimon. On les grans ciutats com València, Alacant, Castelló o Elx disten apenes una hora de terres despoblades de la Serrania, la Vall de Seta o l'Any Millars. Som també una terra culturalment diversa, on llengües germanes conviuen en harmonia, on habiten persones originàries de 183 països que són tan valencians com els nascuts entre el Sénia i el Segura. Una terra que ha assimilat el solatge cultural dels diferents pobles que l'han habitada, dels ibers als musulmans, dels romans als cristians. Som una terra diversa en orígens, paisatges, llengües, gèneres, orientacions sexuals, ideològiques i identitàries. I eixa àmplia varietat és la nostra riquesa, la nostra gran riquesa. Per això, este 9 d'octubre, dia de tots els valencians i valencianes, vull enaltir la diversitat que ens caracteritza com a poble. Perquè a la nostra terra hi ha 5 milions de formes distintes d'entendre la vida, una per cada valencià i valenciana. Eixa pluralitat, sense dubte, és un valor afegit. Som una terra diversa, certament, i front a demagògies i fanatismes del passat que malden per ressuscitar, som i hem de continuar sent una terra d'igualtat. Estic convençut que la lluita del feminisme és l'espill on podem veure reflectit el millor de nosaltres com a societat. Eixa batalla
sempre inacabada, mentre hi hagi violència i discriminació. Eixa és la batalla que ha d'orientar el nostre camí per a un horitzó més just. Senyores i senyors, vivim temps convulsos. La por i la incertesa estan fent dels populismes el cavall de Troia per tal d'erosionar els valors europeus. Willy Brandt, canceller alemany, que sabia de murs i de fronteres, afirma que les barreres mentals perviuen més temps que les de formigó. Avui cal alertar front als identitarismes que reaccionen a la globalització tancant les portes. Una cultura que deixa de transformar-se és una cultura morta, com ha dit el filòsof François Julien. Apertura mental i capacitat d'adaptació són dos valors de reflexions per a un moment com l'actual, amb les migracions i els refugiats en el centre de la política europea. Un moment en el que sobrevola el proteccionisme cultural tan o més perillós que el proteccionisme arancelari recuperat ara pel president dels Estats Units contra la taronja valenciana. Recordem-ho, permetre una injustícia significa obrir el camí a totes les que segueixen. I tampoc haguem en la mateixa intolerància que abocar l'expulsió de les nostres terres de musulmans, jueus, moriscos o republicans. La diversitat ha d'anar sempre acompanyada de respecte, tolerància i solidaritat. Per això, aquells que avui es pregunten per l'estil de vida europeu farien bé de submergir-se en els valors il·lustrats, el millor llegat del vell continent. Front a la desconfiança, necessitem recobrar amb força la fe en el futur, en el progrés i en el canvi social. Hem de tindre confiança en nosaltres mateixos, confiança en els altres i confiança en el demà. Senyores i senyors, ara fa 4 anys, en el meu primer discurs institucional del 9 d'octubre, defensava la necessitat d'obrir una nova etapa col·lectiva, un temps marcat per la reparació, la reconstrucció i el renaixement. La reparació dels drets perduts, la reconstrucció social i econòmica i el renaixement de la Comunitat Valenciana. Avui, 4 anys després, i amb una legislatura acabada d'estrenar, expressa el convenciment de que, en bona mesura, hem avançat. Sense triomfalismes i amb humilitat, entre totes i tots hem alçat la hipoteca reputacional que arrossegava la Comunitat Valenciana. Hem reconciliat amb les seues institucions a nombrosos col·lectius i sectors que sentien la discriminació oficial. Hem propiciat un marc d'estabilitat, d'ondarresa i de diàleg social. Això ha fet possible, entre tots i totes, la reducció de l'atur, l'augment del turisme i de les exportacions. I, sobretot, hem posat a les persones en el centre de la política, ampliant els seus drets en sanitat, en dependència, en educació. No obstant això, ara toca un nou impuls. De la reparació i la reconstrucció hem de passar a un període marcat per la consolidació, la cohesió i el creixement. La consolidació democràtica dels avanços aconseguits en els darrers 4 anys. La cohesió social inclusiva que no deixa ningú fora ni darrere. I el creixement innovador, sostenible i compromès amb l'emergència climàtica. Aquestes són les claus per al futur valencià, per a aquest nou renaixement. Senyors i senyors, no hi ha bona política que no mire a llarg termini. Tampoc hi ha bona política sense el valor de la paraula. En l'actual moment de descrèdit, cal reivindicar la paraula, cal reivindicar el diàleg. La paraula com a base per a construir ponts i després creuar-los. La paraula, seguint el costum dels tractes en el camp o en el trinquet, com a màxim exponent del compromís personal i de la confiança que ho mereix. Sense paraula no hi ha política, i sense política resulta inviable la democràcia. Per tant, parlem, no cridem. Parlem, no callem. Parlem, no monologuem. Perquè la paraula, com deia Gabriel Celaya sobre la poesia, és una arma cargada de futur. I no oblidem el consell que dona el llibre de saviesa de Jaume I. Si ton coratge és savi, en 3 estaments se deu pensar. Sois, que orden
les coses presents, asme les esdevenidores i oblid aquells àvols que són passats. És a dir, ordenar el present, pensar el demà i oblidar tot allò roïn del passat. Senyores i senyors, el nostre discurs és la igualtat. Els valencians portem anys, massa anys, reclamant un sistema de finançament autonòmic just que faci viable l'autogovern i asseguri el treball i el benestar que mereixem. En la passada legislatura hem fet un avanç rellevant en tres direccions. En primer lloc, s'ha cohesionat la societat valenciana darrere d'esta reivindicació. Ara hi ha un poble conscient i unit en la reclamació. Tots a una veu. En segon lloc, el problema valencià ha entrat en l'agenda política i mediàtica estatal. Insuficientment, però ha entrat. Ha deixat per fi de ser invisible. I en tercer lloc, s'ha produït la convergència real en les despeses, és a dir, en el reconeixement efectiu dels nostres drets. Però amb tot això no hi ha prou. Necessitem que Espanya isca ja de la paràlisi institucional. Necessitem un govern estable i un Parlament que entenga la diversitat territorial i garantisca la igualtat entre els espanyols. I subratlla dos aspectes en aquest itinerari. Primer, que la reivindicació ha d'anar acompanyada de responsabilitat. És una qüestió massa transcendental per buscar una altra cosa que no siga l'interès general del poble valencià. I en segon, que resulta intolerable que alguns territoris d'Espanya apliquen un dumping fiscal que en la pràctica permet l'aparició de paradisos fiscals dins del nostre estat. Aquesta actitud, a banda de ser insolidària, a banda de ser antipatriòtica, perverteix un sistema d'èxit com ha estat l'estat de les autonomies. Front a les demagògies basades en falsedats, és imprescindible que la comunitat valenciana rebutge les tendències recentralitzadores que estan contagiant perillosament a un aspecte de la política. És bàsic que defensem amb força, amb unitat, l'autogovern i l'estat de les autonomies. Però també és fonamental que des de la lleialtat contribuïm a transformar-lo per fer-lo més just. Ara bé, la paciència, senyores i senyors, té un límit. D'una vegada per totes, Espanya necessita assumir la seva realitat, les seues singularitats, que són una riquesa i que la igualtat real entre persones constitueix l'únic camí per a un projecte en comú. D'eixe enteniment, d'eixe acord, depèn el nostre futur i el de les pròximes generacions, no sols a la comunitat valenciana, sinó a tota Espanya. Senyores i senyors, tots i totes, i jo el primer, tenim molt a aprendre de les persones guardonades avui. Elles encarnen els millors atributs del poble valencià. Profunditat, com la de Francisco Brines. Coratge, com el de Laura Pastor. Modernitat, com Francis Montesinos. Estima per la cultura. Tot està als llibres, Rosa. Rosa Serrano. Amor per les arrels, com Paco Cabanes, el genovès, i Llorenç Jiménez, contacontes de la vida. Humanitat, humanitat, com la de Leoncio Badia. Defensa de la nostra llengua, del valencià, com Carme Miquel. Talent, com Camilo VI. Creativitat, com la de Miguel Calatayud, Anna Peñas i Mamen García. Generositat, com l'Associació de Voluntaris d'Acogimiento Familiar. Inclusió, com la mostrada per les Hijas de la Caridad Sant Vicente Paul de Castelló o per l'empresa social Apuntades. Cohesió, com la favorida per les ames de casa i consumidors Tirius. Consciència climàtica, com la de Maria José Sanz. Passió per l'ensenyament, com l'Institut Lluís Vives i l'Escola d'Artesanos. Cooperació, com a NECOP. Vertebració, com ha impulsat la Confederació Empresarial de la Comunitat Valenciana. Proximitat, com a la Caja Rural d'Orihuela. Innovació, com a Aurelia Bustos. Igualtat,
com la defensada per Sol Picó i Dolors Escamilla. Capacitat de superació, esforç, com el de Malonda II, Liliana Fernández i Roberto Bautista. I per últim, solidaritat, l'atribut essencial dels valencians i les valencianes, com ara han fet les forces i cossos de seguretat i tots els professionals i voluntaris que han estat presents en els llocs més colpejats per l'Havana. Gràcies a tots vosaltres, premiats i premiades, per l'exemple que heu donat, perquè sou allò que millor representa la voluntat de ser del poble valencià. Senyores i senyors, les cases parlen, les parets també. En les pintures murals que així ens envolten podem llegir els noms de les ciutats i viles reials del nostre vell país. D'Orihuela a Morella, de Xàtiva a Alcoi, d'Alzira a Callosa, d'Ontinyent a Guardamar, de Carcaixent a Onda, de Castelló a Vila-real, de València a Alacant. Si avui les pintàrem, també hi figurarien moltes altres ciutats que conformen l'espina dorsal del territori valencià. Unes ciutats que al llarg de 40 anys d'ajuntaments democràtics han transformat el país. Elles, des de les comarques, des de les províncies, són els cors que fan bategar cada dia la comunitat valenciana. Elles, ciutats i pobles, conformen el país de les escoles i els instituts, dels centres de salut i dels hospitals, dels poliesportius i els conservatoris, el país de les fàbriques i els museus, dels comerços i les botigues de barri, el país de les places i dels carrers en festa. Elles, les nostres ciutats, els nostres pobles, són la millor tela per cosir la comunitat valenciana. Valencianes i valencians, avui, 9 d'octubre, complim 781 anys junts com a poble, units en la diversitat. Celebrem-ho com a la més gran de les nostres conquestes, la conquesta de la igualtat. Moltes gràcies.